Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. S'ha acabat el mes de febrer i us he fet un altre vídeo amb les noves adquisicions d'aquest mes a la meva col·lecció. A veure, la idea és fer aquests vídeos més lineals, sense entrebancar-me tant i sense tanta edició, i si no ho aconsegueixo, doncs disculpeu-me. També vull recordar-vos que amb aquests vídeos no pretenc ser el vostre youtuber de confiança ni el que sap més de res, simplement vull ensenyar-vos la meva col·lecció. Dit això, comencem. Comencem, com sempre, amb Bola de Drac, els números 91 i 92 de Super, de la sèrie vermella, editats per Planeta Còmics. Destaca la portada 91, que s'ha comentat molt a les xarxes, la veritat és que és molt maca. M'han agradat molt aquests dos números, amb acció i combats que valen la pena en una baralla en la que Goku, pel meu punt de vista, surt guanyador, fent servir el cap. Sí, en Goku de Super també sap fer servir el cap. Menys, gràcies, Toyotaro. A més, ens porta un final molt bo que segur que tots ja sabeu que deu passar, però jo intento anar al dia amb el que surt aquí, però no negaré que m'he menjat tota mena d'espoilers. Seguim amb Norma Comics amb les 3 noves col·leccions que estic fent: Guardians del Net, que em va agradar molt l'anime i al igual que el manga. Chainsaw Man, soc molt fan d'en Denji i la Power, agraeixo que em recomanéssiu aquest manga perquè de veritat m'està encantant. I Jujutsu Kaisen, dels 3 és el que més m'ha costat entrar-hi, però li he donat una segona oportunitat. Me'ls vaig tornar a llegir des del primer número i reconec que ara sí que m'està agradant força. Guardians de la Nit, Chainsaw Man i Jujutsu Kaisen, els 3 editats per Norma Editorial. Continuo amb les col·leccions a les quals m'estic posant al dia. Començaria pel Doctor Slump, que ja us vaig ensenyar uns números el mes passat, doncs aquest mes m'ha arribat al número 3. El Doctor Slump me l'estic fent de segona mà, m'estan sortint a una mitjana de 8 euros cada número, però ara ja comença a costar-me una mica trobar números més avançats. Així que segurament el començaré a comprar a preu normal. Més, 3 números de Amanecer de X, de Panini Comics. Amb aquests 3 ja estic al dia de la col·lecció. Amanecer de X, per si no ho sabeu, és la continuació de Dinastia de X i Potències de X, és el nou renaixement dels mutants de Marvel que segurament acabarem veient a la gran pantalla. Aquests volums tenen 6 històries i és veritat que alguna no m'interessa tant com una altra, però de moment en general m'estan agradant molt. I aquí tinc el número 5 de les Tortugues Ninja. Poca cosa us puc dir d'aquest perquè encara no he començat el número 4, però trobo genial les històries clàssiques de les Tortugues. I a part de còmics, el passat Starraco Unlimited em vaig fer amb aquesta làmina de Back to the Future feta per Kainar, no sé si ho he dit bé, si no perdona'm, però us deixaré el seu enllaç del seu Instagram perquè el seguiu, perquè fa coses molt xules. Soc molt fan de la saga i aquest plànol del DeLorean era exactament el que volia pel meu racó de Regreso al Futuro. I per acabar aquest Funko d'en Cèl·lula, una edició limitada de la Comic Con de Nova York, que ja sabeu com són aquestes edicions limitades, limitada, però jo l'he trobat a Sevilla. Aquest era el Cèl·lula que em faltava de Funkos, tinc els altres 2, i ara aquest s'ha afegit. Aquest any arribaran poques figures, així que aquest Funko és molt benvingut. I us deixo unes quantes imatges que vaig penjar al meu Instagram. I això és tot. Recordeu que no és la col·lecció més maca ni la més gran, però és la meva. Gràcies per arribar fins aquí, de veritat. Doneu-li like o no, feu coses més profitoses i fins la propera.